Abans de continuar, i aprofitant el ple, vaig a dirigir-me a Juan José Cuperella, no ni a Salvador Galán, ni a Juan Antonio, ni a Vicent, vaig a dirigir-me a Juan José Cuperella i vaig a dir-li públicament la contestació a lo que ell així no és capaç de dir. Diuen els diaris coses que es falta la veritat, coses que són mentida, i jo així les vaig a repetir una a una pública. Tant el diari de les províncies com el diari d'Expressió vostè s'ompli de dir que les nostres actuacions són il·legals. De manera arbitrària són il·legals. En el diari d'Expressió i les províncies que les nostres actuacions són il·legals, que actuen de manera arbitrària i d'amagatots. Jo vaig a rebatir-li les seves actuacions perquè tot el món s'entén. En primer lloc diu vostè que hem despedit a 5 funcionaris. Mentís vostè, nosaltres no hem despedit a ningú. A ningú. Resulta, diu vostè que l'exsecretària Kenia està treballant en un altre poble. Quin altre poble està treballant? És que no ho sabem. És que no ho sé jo, tampoc. No sabem quina secretària. Carmen Domínguez, aquesta xica ha guanyat una plaça. Està en un altre poble perquè ha guanyat un destino fijo i s'ha anat al poble que li tocat. Nosaltres no l'han despedit. Ni han adjudicat un destino fijo. Vaig a contestar-lo jo. Quan acabem ja contestarà vostè. Segon, hi ha 2 persones així que s'està fent una revisió d'ofici, tal qual diu la llei, que és les 3 places que vostè van crear. Nosaltres hem fet el que ens ha dit l'audiència. No ens autoritza el gasto i, per tant, fem una revisió d'ofici. I aquestes persones no estan despedides, no estan cessades. Vostè veu els decrets i les resolucions cada ple i no hi ha ningú decret que cesse jo a ninguna persona després. Ningú. Li vaig dir més, aquestes persones estan de baixa laboral i segueixen cobrant el sueldo perquè estan de baixa laboral, no estan despedides. Quan s'aclarisca i l'audiència i la revisió d'oficis fiquen d'acord en el que tenim que fer, nosaltres acatarem i farem el que ens diguen. Però no anirem en contra del que ens diga l'audiència, això ho tenim claríssim, perquè no volem entrar en desobediència. Dir-li també que s'ha fet una revisió d'ofici arran del que diu l'article 102.1 de la llei 30/92, on és preceptiu l'informe del Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana, i serà este organisme i l'audiència que diran si les places estan bé. Si estan bé, nosaltres no tenim cap problema, les persones estan de baixa i el dia que agarren l'alta vindran a treballar. I no tindrem que pagar-los res perquè estan cobrant la baixa de la mútua. No hi ha cap cese, no hi ha ningú decret de cese i, per tant, ninguna actuació de les que hi ha fet està fora de la llei. Perquè si fos així, n'hi hauria un cese en el qual jo tiro el carrer a aquestes persones i això no és veritat. Si vostè té interès en veure l'informe de que vostè no es va dignar a vindre a veure la documentació que va demanar, que la van preparar tota i, per tant, diu que les coses no són així. Respecte... Per 2 vegades s'ha enviat des d'aquest Ajuntament, per 2 vegades, no una i prou, a l'audiència, l'última, el 19 de juny del 2008, se torna a enviar un escrit, tornem a enviar un escrit a l'audiència en què li diguem, per la revisió d'ofici que estem fent de les classes, li diguem textualment al jutge que ens torni a dir si està o no d'acord o que ens diga el que tenim que fer, perquè vaig a llegir exactament el que fica. Por lo expuesto, de la audiencia suplico que a la vista de lo expuesto y del informe adjunto indique a esta corporación si persiste la negativa de la audiencia provincial a la autorización para incurrir en los gastos inherentes a la creación de las nuevas plazas funcionariales, manifestando en caso contrario el parecer de la audiencia a este respecto. Y díganle al jutge que nos diga lo que tienen que hacer. Y per segon vegada el jutge diu que no ho autoritza. Jo no vaig a desobeir un mandat judicial, ni ningú dels que estem així crec que tampoc. Per això estem fent la revisió del judici. Ells ja explicaran d'acord i ens diran el que tenim que fer. Nosaltres no tenim cap problema en aquest aspecte. Si vostè diu que no tenim, si vostè sap que no tenim autorització de l'audiència per a pagar aquests sous fins que es pagui el deute i és el sou que aquest equip de govern està fent. Estem fent el que ens diu l'audiència i vostè diu que això és il·legal. Dir-li, també falta vostè la veritat, quan diu que hem despedit a l'administrativa que ocupava la plaça de comptabilitat. Això és mentira, perquè aquesta persona en un registre d'entrada ha demanat que li autoritzem una permuta en un altre funcionari d'un altre ajuntament. I aquesta permuta l'ha firmat jo com a alcalde i l'ha firmat l'alcalde del GMSI a la funcionària d'allà que tenia que vindre així. I aquesta persona voluntàriament s'ha canviat el lloc de feina en un altre, que per cert,
Primer va dir que no ho volia i quan va voler que un altre funcionari sí que ho volia va dir que sí. I està l'escrit de llei en el que sol·licita personalment a canviar-se el puesto de feina. És una cosa legal, com un traslado. Nosaltres diu ho hem autoritzat, igual que no ho ha autoritzat l'alcalde de Gemesí a l'altra xica que ha vingut així. Aquell home no l'ha despedit, a la que ha vingut així no l'ha despedit. I jo sí. Per favor, un poc de seriositat. Respecte a la gent de policia, tampoc és correcta l'afirmació de que ha sigut cessat. La realitat és que no pot seguir treballant en aquest Ajuntament perquè no ha superat per segona vegada el curset obligatori de l'IBAS. L'IBAS és l'acadèmia de policia, on van els policies. I no ha suspès, però han suspès molts. Molts policies d'altres ajuntaments han suspès. I l'IBAS és el que ha dit si és apte o no apte. Nosaltres som els amics que les diguem apto o no apto. Punto. No és apto, doncs ja ha acabat així, està més. Dir-li, em diu vostè que m'ha anul·lat el PAI originari, el PAI no del Talut, dir-li que no és de veres. Nosaltres no hem anul·lat ningú PAI. Nosaltres estem fent, arregla allò que diu la llei, l'article 103 de la llei 30/92, resulta que hem portat al juzgat perquè ens diga si la tramitació que s'ha fet és legal, perquè entenem que no és legal i volem fer-ho legalment. I aquests dos PAIs no estan anul·lats, estan revisant-se pel Tribunal Superior de Justícia. I quan ens diguin el que n'hi ha, no tenim ningú problema. Si ens diuen que si està mal, tornarem a un s'ha mal i tornarem a començar. Però volem que si s'aproven espais que siguin en garantia i que fiquen millores per a aquest Ajuntament. No totes les millores per a l'empresa i per a l'Ajuntament i per al poble res. No, això és res. Per tant, li demane que no confonga la gent i no enganyi, perquè vostè està sent el pleno, vota a favor, en contra o s'abstén de les coses que així se parlen, les veu, però després ix al carrer i diu que tot és mentira. Això no pot ser. Vostè està així, vostè ignorant de lo que diu, no pot ser, i no pot dir que desconeix el que està parlant perquè vostè ha participat en els plenaris. I això no és de veres. Dir-li, a més, que respecte al €1.000.000, vostè no pot dir que és il·legal que me la vaig a gastar perquè així el que ha canviat d'ús el €1.000.000 és vostè. I així està l'acte aprovat. Així està l'acte aprovat per vostè. La proposta que fa vostè, com a alcalde, li dic que estava Agustín San Miguel, Vicente Martí, Vicente Climent, José González, Bernat Rosán y yo mateix. En el punt 5 diu: acuerdos que procedan en relación a la aportación de €1.000.000 al patrimonio municipal del suelo efectuada por la mercantil Alcirabó. Y la proposició la fa l'alcalde, que és vostè en aquell moment. Y diu: modificar el punto del acuerdo plenario de aprobación del PAI Sur 1 y Sur 2 y adjudicación de la condición de urbanizador a la mercantil Alcirabó, adoptado en fecha el 24 de junio de 2005, relativo al destino de la cantidad de €1.000.000 que en concepto de medida compensatoria ingresó la urbanizadora en las cuentas municipales, acordando que dicho destino sea el saneamiento de la deuda pública del ayuntamiento, siendo este un fin de interés municipal. I és més, diu vostè en l'acte que està aprovat. En este punt, l'acte refleja les següents manifestacions seues. El senyor alcalde manifesta que va a fer-se perquè és correcte i va a pagar-se deutes de gent del poble. Això, que nosaltres no s'ho vagin gastar, no és il·legal. Vostès han canviat l'ús del €1.000.000. Ja li ho vaig explicar l'altra vegada i ho torno a explicar. Això s'ha comunicat a la Conselleria d'Administracions Públiques, s'ha comunicat a la delegació del govern. Ningú dels dos estaments ha recorrit aquest acord. Ningú dels regidors que votaren en aquell moment hem recorrit aquest acord. I, per tant, encara que aquesta proposta que fa vostè poguera ser il·legal, el temps l'ha convertida en legal. Per què? Perquè han passat els plazos per a recurrir. I entonces, com ningú ha de res, vostè va canviar l'ús dels diners per pagar els fills i això és el que fem nosaltres, pagar-ho. I en la salvetat de que vostè ara legalment no pot recurrir aquest acord de que ens ho vagin gastar perquè vostè és qui ho ha aprovat i està en l'acte de 10 de juliol de 2006. Això és així. Com ningú ha recorrit, si nosaltres haguem recorrit o la delegació del govern, s'haver anul·lat, que entenem que s'haver anul·lat, però no s'ha fet, per tant, l'acord que vostès prengueren s'ha convertit en vàlid i legal. I nosaltres el que hem aconseguit és autorització de totes les parts. I és més, autorització de l'Audiència Provincial de València, a la qual li demane permís per escrit, dient-li que solicito autorización para proceder al pago de 750.000 euros al Banco de Valencia en concepto de cancelación de la deuda pendiente con la citada entidad, consecuencia del acuerdo alcanzado en su día por esta corporación y el principal acreedor Transforma. Acuerdo del que esta audiencia es conocedor porque ve el acuerdo allí.